Practica el vocabulari del cotxe. Com es diu això? Posar-se el cinturó. Posar-se el cinturó. Com es diu això? Ficar la clau al contacte. Com es diu això? Ajustar el retrovisor. Com es diu això? Treure el fre de mà. Quin nom té aquesta acció? Engegar el cotxe. Quin nom té aquesta acció? Trepitjar l'accelerador. Com es diu l'acció que fa el cotxe? Circular. Com es diu això? Posar l'intermitent. Com es diu això? Posar els llums.